Què és realment la llibertat financera i per qui és? Hola amics i amigues, avui vull aclarir una cosa que veig constantment. Hi ha una confusió brutal amb el concepte de llibertat financera. Molta gent s'imagina no treballar mai més, estar al sofà i viure en mode vacances eternes. Si la teva idea de llibertat financera és no treballar i estar al sofà mirant sèries, estàs buscant una mentida. La llibertat financera no és per vagos, és per gent que està disposada a fer una cosa molt incòmoda, pagar un preu avui per tenir el control demà. I aquest preu, de vegades, no és només esforç, és incomoditat. Per qui no em conegui, soc l'Albert, lliure financerament des dels 42, gràcies a 2 actius que vaig crear sent camioner. Aquí aprenem junts diners i llibertat. Què és la llibertat financera, doncs? Per mi, llibertat financera és una cosa molt concreta. Tenir prous ingressos d'actius perquè la teva vida no depengui d'una nòmina. No vol dir no fer res. Vol dir control. Control del teu temps, de la teva rutina i de les teves decisions. No és jubilar-te, és alliberar-te. Perquè per arribar-hi has de fer el que la majoria no vol fer. Assumir risc, aguantar incertesa, crear una estructura i ser constant quan ningú t'ho aplaudeix. La gent veu al final. Mira, aquest ja és lliure. Però no veu els anys d'abans, les hores, els errors, els moments de dubte, els sacrificis. I això t'ho dic perquè jo ho he viscut. Quan estava construint un dels meus actius, la casa turística, vaig arribar a un punt que no tenia prou recursos per pagar un pis. I amb la meva família vam acabar vivint en un local. Sí, un local. Això és una d'aquelles coses que poca gent explica i sap. La recerca de la llibertat financera, si la fas de debò, a vegades et portarà moments puntuals que són molt durs. Moments que molta gent no aguantaria perquè no és còmode, no és bonic, no és motivacional, és real. I recordo perfectament que en aquells dies, quan malvivia en el local, em venia al cap la pel·lícula de Will Smith, En busca de felicitat. Aquella escena amb el seu fill, dormint on podia, passant-ho malament. I a mi això em relaxava, perquè pensava, d'acord, això és una fase. Si aguanto i no em rendeixo, jo també ho aconseguiré. I saps què? Ho vaig aconseguir. Però no va ser sort, va ser pagar el preu. Hi ha moments en el camí cap a la llibertat que no són còmodes. Nits on hi ha molta foscor, però encara hi ha algú a qui protegir. El pare abraça el fill pensant que potser s'equivoca. I l'únic refugi possible, la presència. La llibertat no arriba per art de màgia. No cau del cel, es busca. I sovint, mentre la busques, fa mal. És incòmode, és solitari i et posa a prova quan ningú ajuda. Construir llibertat és picar pedra. Piques i moltes vegades no surt res. Altres vegades, només merda. Però només qui té la paciència de continuar picant és qui, algun dia, arriba a l'or. No és sort, és resistència. Aquesta fase no és el final, és el preu, i només la supera qui està disposat a pagar-lo. Per això insisteixo, la llibertat financera no és escapar del treball, és escapar de la dependència. I això només ho fa la gent que aguanta quan toca aguantar. Per qui és llavors? Des del meu punt de vista, la llibertat financera és sobretot per persones que 1. Volen crear la seva rutina. 2. Tenen una vena creativa. 3. Volen aprendre i construir. 4. Volen fer projectes. I sobretot, no volen que la seva vida estigui segrestada per un horari que no han triat. La llibertat financera és per gent que té ganes de fer coses. Muntar projectes, viatjar, construir, ajudar, crear, no per matar el temps. De fet, et diré una cosa que et pot sorprendre. Des que jo vaig aconseguir la llibertat, menys hores passo a Netflix. Perquè quan tens temps, tens energia mental, la creativitat puja i la llibertat t'empeny a fer coses.
no et deixa igual. La llibertat no et fa mandrós, et fa responsable. Sí que és veritat que hi ha casos extrems de llibertat financera, perquè hi ha un perfil que podria dir: jo sóc lliure perquè marxo al bosc i visc amb 4 coses. I també seria llibertat financera. És respectable, però és un model molt limitat i molt radical. I siguem sincers, la majoria no crec que busqui això. La majoria busca una vida normal però amb control. Hi ha qui ho deixa tot. El sistema, els diners, les comoditats. Aquesta decisió és respectable, perquè viure només per acumular també és una presó. Però la llibertat portada a l'extrem pot ser perillosa. No ser materialista és savi, però la llibertat real no és viure amb res. És no ser esclau del que tens ni del que rebutges. Poder triar, poder respirar, poder crear. Per això vull deixar-ho clar. Si el que busques és jubilar-te com si tinguessis 70 anys, és a dir, no fer res, evitar esforç, evitar risc, aquest no és el teu canal. Ara, si el que vols és experimentar la teva creativitat, aprendre, arriscar-te, crear actius i sobretot, tenir el control de la teva vida, llavors t'he de dir que estàs al lloc indicat. Llavors, com començar a caminar cap a la llibertat? Doncs bé, la llibertat financera sempre comença igual. 1. Reduir dependència, menys despeses fixes, més marge. 2. Generar un extra, una habilitat que et pugui monetitzar. 3. Convertir-ho en actiu, un sistema que no depengui de tu. No cal començar gran, cal començar. Ara et deixo una pregunta final, perquè això és el que separa els somiadors dels constructors. Si demà tu tinguessis el control total del teu temps, què crearies? Un projecte? Un negoci? Un actiu? On posaries la teva creativitat? Llegeixo comentaris, deixeu-me'ls. I ja saps, diners amb seny per ser lliure!